el que ens queda per fer és llegir l'acte i fer l'entrega del premi al millor treball final de màster a la persona guanyadora. El resultat del premi encara està dintre un sobre, això només ho sap la comissió, ho van posar dintre un sobre i ens ho van donar, no sabem qui és. Llavors, com sabeu, és un premi que ja fa uns anys que el comencem a entregar, aquesta serà la quarta vegada que l'entreguem, la quarta edició, és una proposta conjunta que fem des de l'escola i l'Associació d'Arxivers de Catalunya i, per tant, com és tradició, demanaria al senyor president de l'associació o representant, no sé si l'Almudena o el... És que l'Almudena ja va l'any passat. El Francesc Jiménez. Francesc, ara et donarem el sobre. Sí, fes-ho d'aquí. No, perquè aquest no el graven. Posa't FM, deu ser Francesc, no? És per mi. Això no va, no? No va, no? Sí que va? Hòstia, aquí no et sents i allà sí que... És curiós. Bueno, un honor per a l'associació donar aquest premi. És un premi que vam... Ja fa 4 anys, crec, 4 edicions, que sí, que vam establir-lo i realment era... Per nosaltres és un... Crec que ho vam fer amb una idea molt clara, de potenciar l'excel·lència, allò que dèiem l'altre dia, laboratori d'arxius, però també potenciar l'excel·lència en la recerca i esperonar aquests estudiants que podem tenir per aquí perquè els seus treballs vagin amb una exigència encara més alta del que ja fan per aconseguir tenir una excel·lència en la qualitat i el millor treball amb una sèrie d'ítems que tenim marcats es tingui un premi, un reconeixement més enllà del propi reconeixement acadèmic, com és aquest premi de 1.300 euros, que és poca cosa, és més que un sou del qual surt de l'ESG. Tu cobres l'ESG, de vegades gent que no cobra 1.300. Però jo aquest mes que ve no treballaré. M'ho he guanyat. Però a part d'això tens la publicació, que això també és un èxit. Per tant, per nosaltres estem molt orgullosos de poder participar i d'haver arribat a aquest acord amb l'ESG de fer això perquè és la nostra matèria. Sabeu que existim l'Associació d'Arxivers, l'Associació de Professionals de l'Arxivística i la Gestió Documental de Catalunya. Ens diem així, és molt llarg, però així jo crec que el recordareu més, perquè us costarà dir aquell nom tan llarg, que alguns agraden amb arxivers i arxiveres. Doncs us animem, ja ho sabeu, que us feu socis i sòcies de l'associació, perquè com heu vist, sense l'associació no tindríeu el títol, perquè no s'hauria configurat l'ESG. Ens ho deveu. La veritat, aquí valgui la pena l'esforç que va fer tot l'equip que estan aquí, molts d'ells, per constituir això que avui tenim aquí i perquè tinguem aquesta ensenyança de qualitat que ha de continuar avui en dia endavant. Res més, si algú té algun dubte d'associació o vol fer algun comentari amb nosaltres, estarem per aquí. Estem repartits estratègicament de paisà, perquè si sentim algun comentari dolent, nosaltres després el recollim i si veiem que algú s'apunta ho pot fer d'amagatotis o explicar-nos directament i ja parlarem de negocis al respecte. Res més, vaig obrir el sobre. Això és molt emocionant, jo no ho he fet mai, això d'obrir el sobre. He de llegir tot el que diu, fins i tot el nom de guanyador? Això al final, això, Això al final? Al final, això. Sí, millor, Francesc. Està el títol, Vinga, va. No sé si perdre més temps, perquè que saben que potser els hi toca, estan una mica nerviosos. Vinga, va, comencem, això ara és més formal. Això és l'acte de la comissió avaluadora per l'atorgament del Premi ESG AH al millor treball final del màster en arxivística i gestió de documents del curs 2021-2022. Reunits en data 7 de novembre a les 16 hores de la tarda de manera virtual, el senyor Julio Quílez Mata, com a vocal de Recerca i Innovació de l'Associació de Professionals de l'Arxivística i la Gestió de Documents de Catalunya, la senyora Àngels Bernal Cercós, com a cap del Servei de Coordinació de l'Arxiu Nacional de Catalunya, i la doctora Remei Perpinyà Morera,
professora titular i responsable de l'àrea de recerca de l'ESAGET. Aquests es constitueixen com a comissió per avaluar els treballs de final de màster en arxivística i gestió de documents de l'ESAGET que opten al Premi ESAGET AH. Aquest premi l'hem de canviar, aquest nom, hem de treballar amb això. Els treballs que els tribunals acadèmics han considerat que poden optar al premi i que els seus autors han autoritzat expressament participar-hi són els següents. Ara vaig a dir els que han participat, no comenceu a dir, ha guanyat. Un moment. Benach Rubió Jordi, els arxius dels youtubers, una perspectiva arxivística. Canyelles Tarradella Núria, la transformació digital de les eleccions universitàries i l'ús del vot electrònic en temps de pandèmia 2020-2022. Martín Monés Àngel, anàlisi i proposta de tractament del conjunt documental conservat per Poble Lliure a través del model arxivístic australià, un model extrapolable. Finalment, dos més, perdoneu, Pallars Guasc, Montserrat, balanç de les campanyes Arxivem al moment de l'Associació de Professionals de l'Arxivística i la Gestió de Documents de Catalunya. I finalment, ara sí, Arnal T. Daniel, aproximació a los archivos del Antiguo Egipto. D'acord, ara sí que ve el moment, no hi ha redoble de tambors ni aquestes coses. D'acord amb els criteris establerts en el punt 8, que tots us heu llegit, de les bases del premi, la comissió avaluadora resol que el Premi ESAGET-H, el millor treball final del màster en arxivística i gestió de documents del curs 2021-2022, és per a... Ara. Es nota que l'ESAGET té un pressupost elevat aquest any. Comencem, Preparats? És per Núria Canyelles Tarradellas, la transformació digital de les eleccions universitàries. No el vulguis tan aviat, que diu que te'l donaran ara, encara no. Vine, Núria, vine. Ara té dret a paraules? No. Fa una foto aquí. Espera, que deixaré això aquí. Vols dir alguna cosa? Espera't, deixa, que vaig a cobrar-lo, un moment, deixa'm. Bueno, això se sent, sí? Això no es fa. No es fa perquè sóc una persona molt emotiva, molt planificadora i les coses les necessito pensar abans de fer-les. Llavors ara m'heu enganxat per sorpresa. Però bé, en tot cas, tinc aquí el Josep i els meus fills, super, que són els que han aguantat aquest any que he fet la retitulació, el màster l'he fet 2 cops, soc una persona molt persistent. Vaig fer el graduat el 2004 i he fet el màster perquè tinc el xip que potser algun dia faré el doctorat. El que sí que sé és que ara no és possible perquè és impossible fer un doctorat amb 2 fills, és complicat. I segur que sí que hi ha persones que l'han fet, però en tot cas jo no sóc capaç. I no ho sé, és que no sé què tinc a dir. Estic molt nerviosa. Que moltes gràcies. Merci.